Començo jo? Quan vulguis. Oh, Loreni. Vaig conèixer una noia que es deia Lorena al munt de Sant Cugat. Després vaig enterar-me que tenia una germana bessona que es deia Jenny. Passava de la Jenny i estava amb la Lorena i anàvem junts a fer un gelat. Vaig començar a tenir la sensació que volia la Jenny al meu costat. Vaig fer-li un regal, un collar platejat amb lletres gravades. A les 2 hi posava Loreni perquè era més barat. Loreni. Oh, Loreni. Oh, Loreni. Sí, dámelo. Ara vaig jo, no? Doncs jo, que sóc una mica geni, vaig anar a la germana Lorena i li vaig dir Jenny. Es va enfadar una miqueta amb mi i jo li vaig dir, sisplau no et preocupis, sóc el David. Després vaig venir a la ràdio, o sigui a Ràdio Rubí, a fer el programa dels coneguts, a fer-li una cançó d'amor. Aquí? A qui li vas fer? A la Loreni. Ja! Loreni, sí! T'estimo, Loreni. Em poses catxondo, Loreni. Jo que sóc del Barça i me'l vaig jugar. I vaig fer una pintada al camp de l'Espanyol. Ho vaig gravar a l'Instagram. I ara em busquen les brigades blanquiazules. Per tu he fugit del país, Loreni. Per vosaltres, per les dos. Però també m'he enamorat de la vostra mare, que es diu Laura. Lorenira. Yeah. Lorenira. Oh, sí. Yeah, Lorenira. Lorenira. Oh, yeah. Sí. I per acabar aquesta cançó, jo em toco la dreta o l'esquerra, no ho sé, un colló. Volia aixecar-li la faldilla a aquesta tal Lorenilla. Lorenilla, t'estimo. Oh, sí. Perquè em poses calent al pito. Sí. Sí. I això ja sé que no es pot dir aquí, però m'és igual, jo em dic David. Ets un radical, tio. Tot això ho fem per la... Loreni. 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 Ai, Loreni. Oh, sí. Loreni. T'adoro. TQM. Petoneja. Prou. Bona,